sembla, començarem. El que faré serà deixar de compartir aquesta imatge i compartiré el meu escriptori. Ara, al principi, estava veient ja el meu escriptori. Estic a al campus virtual, just a l'entrada, a la portada. Aquests dies esteu veient aquesta notícia ja relacionada amb el Teams, aquestes novetats que són les que veurem ara. I el que l'aula aquesta de webinari està, que us comentava, que trobareu tota aquesta informació sobre protecció de dades, és aquest d'aquí. Imagino que la majoria de vosaltres ja el coneixeu, que ja l'heu utilitzat. Per aquells que no, simplement sapigueu que aquí anem publicant tota la informació relacionada amb els webinaris que anem fent. I que després, una cosa important, és que després aquí, en aquesta de satisfacció, trobareu l'enquesta que heu d'emplenar quan acabem per poder certificar l'assistència. D'aquesta aula també dir-vos que tenim tota la llista dels webinaris que hem anat fent, tant el curs passat com aquest. Aquí teniu cada una de les seccions. Ara us mostro la del 2021, són les que estem fent durant aquest curs. En portem uns quants i el d'avui, si no m'equivoco, és el 22, crec. O sigui, vaig baixant molt ràpid, eh? Vaig baixant. 18, 22, aquest d'aquí. D'acord? Aquest és el webinari que farem ara. I el podem dividir com en dos blocs. En un principi veurem, parlarem de les aules per retransmetre classes. Sabeu que ara la idea és tornar a iniciar un altre cop aquesta modalitat híbrida en la que tenim certs estudiants que estan a la classe de forma presencial i altres que segueixen la classe des de casa seva o en format virtual. Sobretot es vol iniciar per als estudiants de primer de grau. Llavors, aquesta explicació ja l'havíem fet a principi de curs, quan es va iniciar així. Ara creiem que és oportú també fer un repàs molt ràpid, almenys saber quines aules tenim disponibles i on podeu trobar la informació per utilitzar-les. I després, el següent bloc, el que parlarem és del Teams i les novetats del Teams. Ja sabeu que al Teams, de tant en tant, tenim certes novetats que en principi milloren la seva funcionalitat. Llavors, avui parlarem d'aquestes novetats que iniciem ara per aquest segon quadrimestre. Perfecte, doncs, si us sembla, comencem i, com us dic, primer començarem amb l'ús de les aules per transmetre classes. Aquí teniu diferents enllaços on trobareu tota la informació que veurem avui. Per tant, si en algun moment vaig molt ràpid o us heu portat alguna coseta, que sapigueu que quan vulgueu podeu tornar un altre cop cap a aquesta informació d'aquí, que la trobareu. I aquí tenim totes les guies. I qualsevol cosa de més, si vas molt ràpid, m'atureu també. Però si no, també, a part de les guies, ja sabeu que en qualsevol moment també us podeu posar en contacte amb nosaltres a través del correu. D'acord? Perfecte. Doncs començarem. Ús de les aules per transmetre classes. Faig clic aquí i el que fa és que se'ns obre aquesta guia. Com us dic, ja l'havíem iniciat quan vam començar aquest curs. I aquí el que parlem són no solament dels tipus d'aules que tenim segons les diferents tecnologies que hi ha instal·lades, sinó també el seu ús. Dir-vos que tenim dos tipus d'aules ara mateix i les diferenciem simplement per al tipus de càmera que tenen instal·lades. Per un cantó tenim aquestes que són càmeres de sostre i uns altres que són càmeres de flexo, que ara veurem perquè anomenem així com a càmeres de flexo. Càmeres de sostre, doncs, bé, ja us imagineu, no? Pel nom, són càmeres que estan penjades del sostre de l'aula, estan més o menys cap a la meitat de l'aula, cap al final, una miqueta mostrant una visió que pot tindre un estudiant que està més o menys en aquesta alçada de l'aula. I la característica principal d'aquestes càmeres és que es pot moure, té uns eixos que es poden moure i llavors ens permet orientar-la cap a dalt, cap a baix, dreta, esquerra, fer zoom, podem fer zoom in, zoom out per apropar o allunyar la imatge i llavors això ens ajuda a poder fer diferents plans de l'aula. Segons el que volem fer, doncs, hi ha unes memòries que ja estan preestablertes que ens permet, per exemple, una de les memòries ens agafa el que és la taula del docent. Una altra ens agafa tota la part de la pissarra. En aules que són pissarres molt grans, també pot haver una memòria que agafi la part esquerra de la pissarra i una altra que agafa la part dreta, etc. Llavors, la idea és que amb aquest moviment que tenim i amb el zoom podem fer aquests plans que ens interessin. Recomanada per les situacions. Aquí
Important sobretot la primera, quan volem escriure a la pissarra i sabem que durant la nostra classe hem d'escriure a la pissarra, és important que fem ús d'aquest tipus d'aules, és a dir, els que tenen aquestes càmeres de sostre. Millor que no per les altres de flexo, d'acord? O sigui, si hem d'escriure a pissarra, us recomanem que reserveu una aula amb aquest tipus de càmera. Si ens volem bellugar també per davant de la classe, doncs per davant de la pissarra, que ens anem movent, també ens anirà molt millor aquesta de càmera de sostre. I si volem fer una explicació a la taula del professor, ens serveixen les dues. Ja us dic que podem fer un plànol, que de fet estan fets, que agafen solament la taula on està el docent. Aquí teniu un vídeo que, si us sembla, el posaré aquí. El vídeo el que fa és una miqueta la guia de tot el procediment que heu de fer per utilitzar aquest tipus d'aula. D'acord? Llavors, veureu que s'ha simplificat al màxim. En aquest cas, sobretot el que fa la primera part d'aquesta d'engegar l'aula. Fixeu, bueno, cada... Espera, tu un segon, eh? És difícil generalitzar perquè, com sabeu, hi ha molts centres, hi ha molts campus, moltes aules, que totes les aules són diferents, però el que sí que s'ha buscat és que l'encesa sigui el més senzill possible, és a dir, simplement és pràcticament donar l'alimentació a totes les màquines que hi ha dintre, en aquest cas, en el RAC, i l'important ja teniu aquí també, no tocar cap control dels dispositius, ja està tot configurat perquè funcioni, per tant, simplement és donar alimentació, en aquest cas teníem la regleta a la part superior, i després sí que engeguem l'ordinador. D'acord? Però en principi així de fàcil ha de ser. Després, a part de les càmeres, aquestes aules també estan equipades amb microfonia. Una microfonia que és sense fils, és a dir, que és una petaca amb un retransmissor que ens permet precisament bellugar-nos, anar fins a la pissarra, desplaçar-nos, moure'ns per l'aula i el que ens assegurem és que el micro sempre estarà a la mateixa distància de nosaltres. És diferent si tinguéssim, per exemple, utilitzéssim un micro de sobretaula o el micro de la mateixa webcam que pot estar situada a la taula. Llavors, quan ens desplacéssim cap a un cantó o ens giréssim per escriure a la pissarra, doncs el so es perdria o s'escoltaria pitjor. D'aquesta manera, el que fem són sense fils i són micros de solapa, són aquests que es fiquen aquí a la solapa, al pit, a la camisa, i ens permet que sempre tinguem la mateixa distància. Aquí el que mostrem és que també tenim aquests protectors de tela, relacionat també amb la pandèmia, doncs fiquem aquestes fundetes que cada professor se la posa i agafa tant el micro com fins i tot pot agafar la pinça. Veurem que fins i tot es pot cobrir la pinça, que aquesta pinça és la que ens agafem a la roba. La idea és que aquest micro estigui més o menys a un pam de la nostra boca o de la nostra barbeta i centrat al pit. I així com us dic, assegurem que en tot moment està a la mateixa distància. I aquesta és la petaca, que és el que fa de retransmissor. Això d'aquí és l'antena retransmissora, és a dir, que quan ho pengem del cinturó o quan no podem penjar-lo per la roba que portem, ho fiquem a la butxaca, el que sí que ens hem d'assegurar és que aquesta antena queda per fora. Si no, podríem tindre problemes a l'hora de retransmetre el so. I és molt senzill, simplement té un botó de on, ja ho veieu, no té més secret. Sí, comentar-vos que hi ha aquesta posició del mig que és stand-by, és a dir, que aquí, encara que està connectat, veuríem el LED que està engegat, però no estaria retransmetent so, o sigui, simplement anem cap a la dreta al màxim fins a l'on. No té més secret. Tota aquesta secció d'aquí, d'obrir la sessió a l'ordinador, de com accedim al Teams, tot això no us ho mostro ara, m'ho salto, perquè és el que veurem després. O sigui, tot això d'aquí, m'ho salto i me'n vaig aquí. Mira, això sí que us ho vull mostrar. Aquí se suposa que ja hem accedit al Teams. I després veureu que, si per exemple teniu la imatge de la pissarra, veureu que està com un efecte mirall, que està invertida. De fet, aquests dies, si us heu posat al fons aquests que ens han fet arribar des del rectorat, al fons amb el logotip de la URB, veureu que en el vostre monitor la vostra càmera es veu com si estigués invertit, no? El logo es veu del revés. Simplement, que no us assusteu, que després això des del PC dels alumnes es veu correctament. Simplement això és una opció que ha fet Teams, que el que fa entendre que és més natural per nosaltres quan estem veient que ho fem com en aquest efecte mirall, com si estiguéssim un mirall. Si jo em desplaço cap a la dreta i no tinc aquest efecte mirall, jo a la meva càmera em veuria que m'estic desplaçant cap a l'altre cantó i seria una miqueta més liós. Però vaja, de moment és l'opció que ens ofereix Teams, no permet deshabilitar-ho,
però simplement que no us assusteu, que nosaltres el primer dia sí que ens vam assustar. Aquí estava tot al revés, però que sapigueu que els estudiants ho veuen del dret, ho veuen correcte. I aquí ja sí que veiem, fixeu, aquest és el comandament de la càmera, aquesta és la càmera que està aquí penjada, ara es veurà millor, i simplement amb un botó que ara veurem, que té una icona d'una càmera, amb aquest botó el que fem és anar passant les diferents memòries que us comentava. Llavors, cada cop que fem un clic, la càmera es posiciona a la posició que ens interessa. Es belluga això, tant dalt cap a baix, dreta i esquerra, i fent zoom es va situant. El botonet és aquest, el que us deia, aquest d'aquí que té aquesta icona de la càmera, i això el que fa simplement és que va saltant. Si, per exemple, tenim tres memòries en una aula, el que fa és, cada cop que clico aquesta icona, salta una memòria. Salta la 1, salta la 2, salta la 3, quan s'acaba la tercera, el que fa és tornar un altre cop cap a la 1, és a dir, que va fent aquest bucle de les 3 i torna un altre cop cap al principi, i així, en el moment que ens interessi i en cada moment de la classe, podem anar canviant aquesta memòria. I ja per últim, comentar-vos també que des de aquesta botonera d'aquí, com us dic, tenim aquestes memòries creades, però després de forma manual podem bellugar la càmera també. Podem, si en algun moment ens interessa algun altre tipus de plan que no està en memòria, podem bellugar-ho. D'acord? Amb aquestes d'aquí podem bellugar-nos, com us dic, amb tots els eixos. I a vegades, quan es fa això, el que fa és que després perdem l'opció aquesta de memòria. Li donem el botó aquest de la càmera i no fa res. Llavors, com per resetejar-ho, s'ha de clicar aquí al botó 1. Un cop ja hem clicat al botó 1, després ja torna a estar actiu l'opció d'anar passant les memòries. D'acord? A veure, que miro per aquí per xar, si hi ha alguna cosa. Els micros són a l'aula o a l'escriptori? Bona pregunta. Això, com que, ja us dic, hi ha diferents opcions, hi ha moltes aules i cada centre, cada campus funciona diferent. Normalment, quan feu la reserva de l'aula, ja us diran si està allí o si en el mateix moment que heu de començar la classe us la faciliten. D'acord? Això no ho podem generalitzar perquè això, cada centre, cada campus funciona una miqueta diferent. Per això, pel que fa a la càmera de sostre, aquí també tenim la guia ràpida, és exactament el mateix, però bueno, una guia així ràpida que ho tingueu per escrit. Són exactament els mateixos passos que hem fet i aquí el de les memòries que dèiem i la botonera que tenim. Sí? Això pel que fa a les càmeres de sostre. I després l'altra, com dèiem, són les càmeres de flexo. Càmeres de flexo, aquí, si ho veieu massa bé, però és una càmera simplement que està agafada en aquest braç articulat. Un braç articulat que ens permet de jugar-ho cap a dalt, cap a baix, allunyar-ho, inclús orientar la càmera després cap a on vulguem, cap a la taula, cap a on ens interessi. Quan recomanem utilitzar aquest tipus de càmeres, aquest tipus d'aules? Quan fem una explicació des de la taula del professor, com us deia, la del sostre també pot funcionar, i quan volem mostrar això, objectes, documents, procediments, no, que ens interessa potser alguna cosa que estem manipulant, doncs podem orientar molt bé la càmera i d'aquesta manera mostrem molt millor què és el que estem fent. Para hacer las cámaras manualmente, pregunta Jesús, manualmente desde una posición de memoria simplemente le damos a la flecha o hay que hacer algo más para salir de esas memorias. No hace falta hacer nada más. Desde allí directamente ya, amb las botoneras aquellas, ya bellugueu, ya veureu que es belluguen els eixos y ya podeu orientar-la. Càmera de flexo, a veure, això, les situacions, aquí teniu el vídeo, que us el poso, però us el salto perquè és exactament el mateix vídeo, o sigui, tota la part del principi és exactament igual, perquè els equipaments, a part que és una altra càmera, el micro, tot això és igual, l'accés també, la pissarra també, i l'únic perquè veieu una mica com posicionem la càmera, les opcions que té. Simplement ja veieu un braç articulat, allí on el deixeu es queda estàtic i podem fer tots aquests moviments, inclús després la mateixa càmera la podem orientar cap on vulguem. Això, com deia, si volem mostrar alguna cosa que tinguem al damunt de la taula, doncs ens pot funcionar molt bé. Val, tenim el vídeo i aquí, doncs exactament igual que abans, teniu la guia, si no, format PDF, que és igual que l'altre, que us pot ser útil també, més que potser si preferiu en lloc del vídeo. Val, suport tècnic. Aquí ens passa una miqueta el mateix, com que cada centre, cada campus pot funcionar diferent, doncs tampoc podem generalitzar. Llavors, quan hi ha alguna incidència amb els equipaments audiovisuals, amb la càmera,
amb el micro, etc. Això ho heu de demanar segons el vostre centre o el campus. Doncs serà els mateixos que us donen suport a les aules, doncs els mateixos són els que us podran ajudar. I si el problema està relacionat amb el Teams, amb l'accés a Teams o que alguna cosa no funciona, doncs llavors sí que us heu de dirigir al CAU, al Centre d'Atenció a l'Usuari. Teniu el telèfon i teniu el correu electrònic aquí. I més curiosos que teniu en aquesta guia, aquí teniu diferents enllaços a guies i tutorials que hem anat creant durant tot aquest temps relacionats amb el Team. Alguns d'aquests són els que veurem després. I, per últim, instruccions sobre protecció de dades personals. Això, el mateix que hem vist al principi del webinari, doncs aquí també ho teniu. I aquí teniu un enllaç a un PDF que ens van fer arribar els delegats de protecció de dades, on teniu tota aquesta informació més detallada, d'acord? I què és el que s'ha de fer quan heu d'enregistrar les vostres classes. Aquí teniu un resum molt ràpid, que simplement és que sempre heu d'avisar que serà enregistrat, el mateix que hem fet nosaltres, que les gravacions sempre han de ser d'una finalitat docent i que només es pot publicar amb el grup de l'aula virtual, és a dir, només pot estar publicat i disponible pels estudiants d'aquella assignatura, d'aquella aula, i, per exemple, no podem el mateix enregistrament utilitzar-lo doncs l'any que ve, encara que sigui la mateixa assignatura, però com que són altres estudiants, no es podria utilitzar. D'acord? Això es pot compartir amb les persones que hi ha en aquell moment, els participants d'aquesta aula virtual. Molt bé, doncs això pel que fa a aules per retransmetre classes. Si hi ha més dubtes, vaig mirant per aquí. Sempre s'ha de fer servir el micròfon. Sí que és important el micròfon, perquè penseu que si no estaríeu emetent la imatge, però des de les cases, des dels que estiguessin veient de forma virtual, no us estarien escoltant. O sigui, ja està tot configurat perquè quan utilitzeu aquesta microfonia de l'aula, directament entra ja a l'ordinador i és el que es retransmet a través del Teams. Sí que és important. Perfecte, doncs si us sembla, tanco ja la pestanya aquesta on tenim aquesta informació. I ara ja passarem a la segona part, que és les novetats del Teams. També el que farem, però, per començar, és fer una miqueta veure tota la seqüència de com iniciem una classe virtual. D'acord? Ho fem també perquè, a lo millor, si hi ha docents que durant el primer quadrimestre no tenien docència i que s'incorporen ara, i llavors fem una repassada molt ràpida perquè vegin una miqueta tota la seqüència i durant la seqüència ja anirem veient també els canvis i les novetats que tenim. Aquí tenim tota la informació que anirem veient, com us deia abans. Perfecte, doncs, torno cap aquí, campus virtual, estic a la portada, a l'inici. Aquí estic en un rol de, fixeu-vos que estic com a professor, estic en un rol de professor, que es diu professor 1, que tenim nosaltres per fer proves i que ens serveix per mostrar exactament com un professor o una professora van fent tota aquesta seqüència que veurem ara. Llavors, el que faig és, me'n baixo una miqueta, me'n vaig cap a les assignatures i escollo aquesta assignatura d'exemple 1, d'acord? Em servirà per anar veient tota aquesta seqüència. Quan accedim a l'assignatura, ja sabeu que ara ens trobem aquest bloc aquí de Microsoft Teams. Aquest bloc el trobem a tots aquells graus i màsters, és a dir, tot el que és docència reglada, tenim aquest bloc aquí. Per un cantó tenim un enllaç a Teams i un enllaç a enregistraments, que ara veurem els dos. Quan jo me'n vaig a l'enllaç aquest de Teams, el que fa és, això em pregunta si... Segurament la majoria ja ho sabeu, ens pregunta si volem accedir a través de l'aplicació d'escriptori, si volem accedir a través de l'aplicació web, és a dir, a través del navegador. També que sapigueu que també hi ha aplicacions per dispositius mòbils. Aquí em pregunta com vull accedir. Nosaltres us recomanem que utilitzeu sempre l'aplicació d'escriptori, d'acord? L'aplicació d'escriptori es descarrega, s'instal·la i recomanem perquè... Sobretot totes les novetats, primer per l'estabilitat que dona utilitzar l'aplicació, però després també perquè totes aquelles novetats que Microsoft va introduint i va arrencant, sempre les fa utilitzant l'aplicació d'escriptori. D'acord? Jo ara per fer l'explicació, com que estic utilitzant l'aplicació d'escriptori per fer el webinar, no puc estar en dues sessions a la vegada amb l'aplicació. Llavors, el que et faré serà cancel·lar l'opció d'aplicació d'escriptori i tot el que veurem avui us ho mostrarem a l'aplicació web, que veureu que també es pot fer. Però, insisteixo que recomanem que sempre utilitzeu l'aplicació d'escriptori. Molt bé, me'n vaig a l'aplicació web, li dic que vull accedir des de l'aplicació web.
I això em porta a un grup del Teams, d'acord? Això anomenem un grup del Teams. I això, aquest grup del Teams no és més que un espai compartit entre tots els participants de l'aula virtual. D'acord? Aquí ens trobem tots els docents, tots els estudiants que formen part de l'aula virtual, en aquest cas d'aquesta assignatura d'exemple 1 a la que jo he accedit. D'acord? Per tant, aquest espai és un espai on tothom hi pot accedir, tothom pot veure què és el que s'ha fet. De fet, fixeu-vos que això és una mica com una línia de temps amb tot el que ha anat passant, el que s'ha anat escrivint, inclús enregistraments que després veurem. I jo aquí, per exemple, jo puc iniciar una conversa, no? Hola, bon dia, per exemple. Llavors, aquesta publicació la podrà veure tots els participants de l'aula. Quan accedeixen a aquest grup que tenim comú de Teams, podran veure-ho. D'acord? De fet, el que farem serà accedir amb un estudiant. Llavors, anirà intercalant entre el Microsoft Edge, el navegador Microsoft Edge, que és el que estic utilitzant aquí, que estic com a professor, d'acord? Aquest professor 1, i aniré intercalant amb aquest altre, el Brave, que és un altre navegador, que aquí estic com estudiant. Bueno, ho veieu aquí, que estic com estudiant. Llavors, així tenim les dues visions, com ho veu el professor o com ho veu l'estudiant. Llavors, aquí com a estudiant, estic a l'entrada del campus virtual, també sóc estudiant d'aquesta assignatura d'exemple 1, doncs hi entro. I fixeu-vos que un estudiant veu també aquest bloc exactament igual que ho ha vist el professor. Llavors, per accedir, accedeixo aquí al Teams per poder accedir al grup aquest del Teams que comentava. Això ho cancel·lo, em pregunta el mateix, si vull utilitzar la aplicació d'escriptori, dic que no, que vull al web. I veureu que accedeixo exactament al mateix lloc, al mateix grup, i ho veig exactament de la mateixa manera que ho està veient el professor. Per tant, tots els participants poden accedir aquí. Fixeu-vos que ara ja veig el que he escrit jo abans. Hola, bon dia. I jo des d'aquí podré respondre. Així molt original també. Hola, bon dia. Veieu? Llavors aquí tindríem tota la conversa que seria visible per tothom. Sí? Molt bé. Me n'entorno a l'Edge, me n'entorno com a professor. D'acord? Recordem, aquí estic com a professor 1. Ja he vist que l'estudiant m'ha contestat. I una cosa que puc fer des d'aquí és iniciar la meva videoconferència, que ho puc fer des d'aquí. Aquesta icona d'aquí, aquest botó d'aquí, em diu iniciar una reunió ara. I una cosa important que heu de tindre en compte és que jo aquí, com a estudiant, no puc iniciar una videoconferència. O sigui, el molt important és que des del grup aquest de Teams de l'aula, un estudiant mai pot iniciar una videoconferència. Només ho poden fer els professors. Llavors, jo com a professor, inicio una reunió, atolo d'aquí. Aquí li puc ficar alguna que sigui descriptiu. Doncs, sessió del dia 16. 16 febrer. I li dono a iniciar la reunió ara. D'acord? Ara jo estic dins la reunió, estic jo sol. Com accedeix un estudiant? Me'n vaig cap al Brave. I fixeu-vos que ara, a l'espai aquest d'aquí on teníem la conversa, tenim aquest bloc blau aquí que els diu que si es volen unir, que hi ha una sessió que ha començat, aquesta sessió 7 de febrer s'ha iniciat i sí, jo vull accedir-hi. D'acord? Doncs aquesta és la manera que un estudiant pot accedir a la videoconferència. Accedim. I ara, si anem a veure els participants, ja veurem de què... Bé, això són suggeriments. Res, els que estem ara dintre la reunió, actualment en aquesta reunió, són dues persones, l'estudiant i el professor. D'acord? Ara aquí ja podríem iniciar la nostra classe. Me n'entorno com a professor i veig exactament el mateix, professor i estudiant. Fins aquí bé? Tot bé, Jordi. Molt bé, gràcies. Entenc que la majoria de tot això ja ho coneixeu. Insisteixo que és per si algú no havia fet docència durant aquest primer quadrimestre, doncs que sapigueu que ara tenim aquest bloc del Teams a l'aula. Perfecte, aquí el que ja sí que no entraré aquí és explicar diferents configuracions o com compartir, etcètera. Tot això ja us dic que ho teniu tot documentat. Si algú en algun moment no sap com fer-ho, doncs que es fiqui en contacte amb nosaltres, a suport.campusvirtual@gorrer.cat i encantats d'ajudar-vos. Però que sapigueu que aquí teniu tota la informació. El que sí que us ensenyaré és què faig un enregistrament, com faig un enregistrament. Me'n vaig aquí a més accions i fixeu-vos que tinc l'opció d'iniciar l'enregistrament.
Això sí que ho faig perquè és una de les novetats que tenim, d'acord? Fins aquí tot és igual. O sigui, fins aquí no ha canviat res de lo del, tal com ho fèiem el primer quadrimestre. Inicio enregistrament, ara ja m'està avisant, fixeu-vos que tinc el LED aquest vermell aquí i a més tinc aquest avís aquí dalt que s'està enregistrant, que això ho puc descartar perquè no em molesti. Eh? Simplement és un avís. Me'n vaig com a estudiant, estic ara com a estudiant, em surt l'avís, ho descarto també, però sí que us vull mostrar que un estudiant, igual que no pot iniciar una videoconferència al grup de l'aula, tampoc mai pot enregistrar ni mai pot aturar l'enregistrament que ha començat. D'acord? Mai. I és més, un estudiant mai pot enregistrar, encara que sigui una conversa que tinguin a través del calendari amb algun altre estudiant o que ho hagin iniciat directament amb un grup de classe, el que sigui. Mai, mai un estudiant, ara per ara, pot enregistrar. D'acord? Solament això, en aquest cas, ho poden fer PDI i PAS. Perfecte. Jo el que faig ja, hem acabat la nostra classe, i el que faig és aturar l'enregistrament. Vas al mateix lloc, els tres botonets de més accions, de més opcions, i aquí atura l'enregistrament. Em pregunta la confirmació, li dic que sí, que vull aturar-lo, i se m'ha aturat. I ara aquí és quan sí que arriben les novetats, d'acord? Aquí, fixeu-vos que el xat, això sí que és igual, el xat ja tinc un avís de que quan començo l'enregistrament, quan l'aturo i quan el tinc llest. Ara aquí ja em diu que ja tinc el meu enregistrament preparat. Perfecte. Ara el que faré serà tancar aquí. Recordeu que per tancar la sessió i fer a tothom fora, perquè si jo marxo, l'estudiant es quedarà dintre de la sala i la sala es queda oberta. Jo per tancar del tot me'n puc anar aquí a més accions i finalitzo la reunió. D'acord? Quan finalitzo la reunió el que faig és que tothom surt d'aquesta sala de videoconferència i queda tancada. D'acord? Fixeu-vos que ara aquí estic al grup de Teams de l'aula virtual i veig sessió 11 de febrer, veig que ja s'ha acabat, reunió finalitzada i veig que hi ha un enregistrament fet. I un estudiant, em vaig com a estudiant, veu exactament el mateix. Directament ja m'ha fet fora de la videoconferència i veig que ja que ha passat això. Ho tinc aquí. Val. Me'n torno com a professor. Les novetats. Aquí comencen les novetats. Per als que ho havíeu utilitzat durant aquest primer quadrimestre, sabeu que aquests enregistraments el que feia era que es codificaven i anaven a una aplicació que es diu Stream. D'acord? Quan vaig cap aquí, cap al correu, sabeu que anaven a parar en aquesta aplicació d'aquí, Stream, que podem entendre que és com un gestor de vídeos, com si fos un YouTube, però privat, en el que solament podíem compartir vídeos dintre de la comunitat universitària. I ens donava certes opcions, donava opcions per compartir, una miqueta de retallar, ens donava certes opcions. Era, ja et dic, com si fos un YouTube, però privat, de Microsoft. Doncs bé, ara Microsoft ha dit, és una decisió de Microsoft, no és una decisió de la URB, és una decisió de Microsoft, que han dit que a l'Stream el volen acabar tancant. D'acord? Que volen deixar d'utilitzar l'Stream, que tancaran aquesta aplicació. Llavors, el que han fet ha sigut que tots aquests enregistraments que abans anaven a l'Stream, ara se'n van a parar a una altra aplicació que es diu SharePoint. Vale, aquesta d'aquí, SharePoint. I això d'aquí el que hem d'entendre és que és com un espai compartit al núvol. D'acord? Sabeu que tenim el OneDrive, entenc que la majoria de vosaltres ho coneixeu, el OneDrive és un espai que tenim al núvol al que podem anar ficant continguts, arxius, el que ens interessi a nivell personal, és un espai que jo, per exemple, tinc al núvol de Microsoft amb el meu usuari i allí puc posar tots els meus arxius i són arxius que tinc privats jo. Després, si m'interessa, jo els puc compartir. Per exemple, puc tindre un Word dintre del OneDrive i el puc compartir amb més gent perquè treballem conjuntament. Però, si jo no comparteixo aquesta informació, tota aquesta informació és privada, és meva, està al meu núvol i és privada. El SharePoint és com si entenguéssim un OneDrive, però que sempre és amb més persones. Sempre és un espai compartit. D'acord? Pot ser compartit per dues persones o més persones. Per un grup de treball, per exemple, doncs tenim totes aquelles carpetes, tots aquells documents, són compartits per tothom. Tots aquells que formem part d'aquell grup. D'acord? Per això diferencien entre el OneDrive i el SharePoint. O sigui, l'única que podem entendre, si resumim molt ràpid, que el OneDrive el podem entendre com a algú privat i el SharePoint és algú compartit amb més gent. D'acord? Llavors, Microsoft ha decidit que tot allò que anava a l'Stream ara se'n va al SharePoint. Vale. Fins aquí ho entenem.
I això el que ens ha permès, si agafem i ens quedem amb la part positiva, és que ha permès una integració que fins ara no podíem fer al campus virtual. D'acord? Això ens ha permès que me'n torno cap al campus virtual, recordo que estic com a professor, i recordeu que al dintre del bloc del Teams tenim aquesta segona opció d'enregistraments. Això que ens ha permès és que ara, quan vaig a enregistraments, si recordeu abans, quan fèiem clic en aquest botó, el que feia era ens redirigia cap a l'stream. D'acord? Ara això ja no cal, perquè s'ha pogut fer aquesta integració en el que ara tots aquells enregistraments que anem publicant automàticament, de forma màgica, apareixen aquí. D'acord? Es van llistant aquí. Tots aquests són enregistraments que s'han fet en aquesta aula del Teams. D'acord? En aquesta aula, en aquest grup d'aula del Teams. D'acord? De forma màgica, tot ha anat a parar aquí. Per tant, això sí que és una bona novetat com a docents, perquè és totalment transparent. Jo, quan acabo l'enregistrament, sé de què automàticament se'm publicarà aquí. I, si voleu, me'n vaig com a estudiant, perquè ho veieu que és exactament igual. Estic com a estudiant, me'n vaig cap al campus virtual, me'n vaig a l'opció d'enregistraments i fixeu-vos que els estudiants tenen aquí la llista d'enregistraments que tenen visibles i que poden mirar. D'acord? Aquests són els que poden visionar. Me'n torno com a professor. Aquí tinc tota la meva llista. Fixeu-vos, però, que ara l'última que tinc publicada és dilluns 15, per tant, no és la d'avui. D'acord? No és la d'avui. La d'avui, aquesta automatització no és immediata. D'acord? Hem d'entendre que aquí s'han de comunicar per un cantó a campus virtual, Moodle, i s'ha de comunicar Microsoft, no? Hem de tindre aquesta comunicació. Microsoft, a més, ha de fer la codificació del vídeo, l'ha de publicar al SharePoint, Moodle l'ha d'anar a buscar allí, bueno, hi ha tot un intrincat de coses que el que és que per nosaltres és totalment transparent. Però tot aquest procés triga una estona. I més o menys hem calculat que triga entre 60 i 90 minuts. D'acord? O sigui, des que jo acabo l'enregistrament, li dono atura l'enregistrament fins que em queda publicat aquí, poden passar entre 60 i 90 minuts. D'acord? No és immediat. Sí? Això és important entendre-ho, eh? Això triga uns 60-90 minuts perquè em quedi aquí publicat el que he fet avui. Segur, per ara, per veure el webinari, ja no servirà, per tant, utilitzarem altres enregistraments. Però aquí tenim exemples de com queda. I una altra cosa molt important és que quan es publiquen aquí, es publiquen en ocult pels estudiants. Val? Es publiquen com aquests tres primers d'aquí. D'acord? Aquests tres primers, fixeu-vos que l'acció aquesta de mostrar als estudiants, aquest ull està tatxat. D'acord? Llavors, des dels enregistraments el que puc fer és canviar el nom, visionar-lo, eliminar-lo, d'acord? Eliminar-lo. I és eliminar-lo per sempre. Bueno, de fet, t'ho pregunta. O sigui, tu quan li dones a suprimir, et dius, estàs segur que vols eliminar aquest enregistrament? Aquesta acció no es pot desfer, això ho tindrem en compte. Un cop s'elimina, ja no podem recuperar aquell enregistrament. D'acord? Que ho sapigueu. I l'altra acció que puc fer és mostrar-la als estudiants. D'acord? Fins que jo no li dono en aquesta icona d'aquí, els estudiants no la veuran a la seva llista. D'acord? D'aquesta manera, com que hi ha aquest moment també, entre aquestes estones de 60-90 minuts, o imagineu que és un enregistrament que potser ha sigut una tutoria amb algun estudiant i no volem que la resta ho tinguin disponibles. Doncs simplement no hem de fer res, es quedarà publicat aquí, però solament per a nosaltres, perquè estarà en ocult. D'acord? Per tant, si jo el que vull després és agafar aquesta d'aquí, per exemple, i mostrar als estudiants, clico aquí. D'acord? Li dono aquí. I fixeu-vos que m'apareix aquesta icona que va girant aquí. Això el que m'indica és que, igual que la publicació aquí, hi ha d'haver tota aquesta comunicació Moodle, Microsoft, Microsoft Moodle, etc. Doncs aquí passa el mateix. Hi ha d'haver aquesta comunicació i, per tant, no és immediat. L'opció aquesta de mostrar o ocultar i l'opció d'eliminar no són immediates. Hi ha d'haver aquesta comunicació. Ara sí, aquest temps es redueix molt. Ja no són 60-90 minuts, com la publicació de l'enregistrament, sinó que són 15-30 minuts. En uns 15 o 30 minuts com a màxim, això ja estarà disponible pels estudiants o ja estarà totalment eliminat. És important que sapigueu que sempre estarà en ocult i que nosaltres hem de clicar aquí i que no és immediat, sinó que són uns 15-30 minuts fins que queda realment disponible. No sé si hi ha preguntes.
La novetat, els estudiants no poden iniciar mai una videoconferència ni inclús quan formen part d'un canal del Teams. Això després ho parlarem, del canal del Teams. En cas que no sigui així, la URL ofereix algun recurs per als estudiants perquè es puguin reunir virtualment perquè puguin continuar treballant després de classe? Sí, Anna, sí. Els estudiants tenen el Teams obert. L'únic que no podran fer mai és fer enregistrament, això no ho podran fer. Però ells tenen l'eina del Teams i la poden utilitzar per treballar en grup, per comunicar-se entre ells, el que sigui. El que no poden fer-ho, no poden mai iniciar una videoconferència, és aquí, a l'espai del grup. O sigui, aquí no ho poden fer. Però ells sí que poden, a través de l'opció de calendari, per exemple, de crear un esdeveniment al calendari, ells poden fer-ho. O trucar-se directament, igual que podem fer pel Teams, o trucar-nos directament, buscar una persona i iniciar una videoconferència, ells ho poden fer. O sigui, la seva eina igualment segueix sent el Teams, però no ho poden fer dintre d'aquest grup del Teams. És l'única diferència. I el Marc pregunta, és a dir, al cap de 90 minuts d'haver gravat la classe, t'has de recordar de posar-la visible. Si no la fiques visible, els estudiants no la veuran. Simplement, sí, una miqueta la idea és aquesta, de que com que precisament passa aquest temps, imagina't de què passa al contrari, no? Que dius, jo no vull que aquest enregistrament, vull enregistrar-ho, però no vull que quedi visible. Llavors aquí tens un problema perquè hauria d'estar aquí pendent tota l'estona de a veure quan s'ha publicat per donar-li el botó d'ocultar-lo als estudiants. No, llavors el que hem fet ha sigut al revés, que primer queda un ocult i que després, quan nosaltres volem, li donem perquè quedi disponible per als estudiants. Deina també un correu com l'Stream. No, quan està aquí publicat no t'arriba un correu. No. Més de moment això no ho tenim així. Podem mirar, bueno, pot mirar, pot ser una millora, a veure si és possible fer-ho o no fer-ho. Però ara mateix no t'envia un correu. Perfecte, doncs això perquè fan registraments. Faig un apunt ràpid també. O sigui, en principi, el webinari d'avui està molt encarat a docència, en utilitzar el grup. Simplement comentar-vos que si en lloc d'iniciar una videoconferència i enregistrar una videoconferència des d'aquí, des del grup de l'aula, d'acord? És a dir, des del Teams aquest d'aquí, del blog, el que anomenem el grup de l'aula, si ho fem des d'un esdeveniment que creem al calendari, sabeu que també ja ho podem fer, podem fer des del calendari, creem un esdeveniment i aquell enregistrament i aquella videoconferència la podem enregistrar. Aquell enregistrament no va a parar al SharePoint. Aquell enregistrament va a parar aquí, al OneDrive. D'acord? O sigui, quan ho fem des del calendari, se'n va a parar al OneDrive. D'acord? Perquè s'entén que això és una reunió que és privada. Ja no forma part del grup de l'aula, sinó és una reunió privada i, per tant, te la posa al teu espai del núvol, però privat, d'acord? D'aquest sentit. I en aquest cas, el que fa és, la primera vegada que fem un enregistrament en aquest tipus de videoconferència, ens crea aquesta carpeta de gravaciones, aquí. I aquí dintre ja ens les va publicant totes. D'acord? És la diferència. Si utilitzem el grup de l'aula virtual, va al SharePoint, però és que ens podem oblidar, perquè el que interessa és que automàticament, de forma màgica, se'ns va parar aquí enregistraments. D'acord? I ho gestionarem tot des d'aquí. Sí? Si el que faig és un esdeveniment del calendari, el que fa és publicar-me-la aquí, en aquesta carpeta de gravacions, del meu OneDrive, del meu personal. I aquests enregistraments estan compartits amb aquelles persones que van formar part, que van entrar en aquella videoconferència. D'acord? I, de fet, si jo me'n vaig com a estudiant, me'n vaig un moment al OneDrive d'aquest estudiant, canceno, i aquí a Compartido, jo veuré aquesta reunió del calendari. O sigui, és important diferenciar això. És una reunió del calendari, no del grup de l'aula. Del calendari, jo la tinc compartida aquí. Per què? Perquè jo com a estudiant, o amb aquest perfil, vaig accedir a aquella reunió del calendari que va ser enregistrada. Automàticament, se'n queda compartida aquí. Sí? S'entén, no? La diferència? Grup de l'aula em va parar els enregistraments aquí. Si ho faig per calendari, s'entén que no és reunió privada, va parar al meu
núvol privat, diguem, que és el OneDrive, a una carpeta que es diu gravaciones. D'acord? Molt bé. Bé, doncs, fins aquí. Perfecte. Doncs vinga, passem ara ja sí a l'últim que veurem avui, l'altra novetat, que aquesta sí que és una novetat. O sigui, aquest ha sigut un canvi, no?, el dels registraments. Ha sigut un canvi de com ha funcionat, de com funciona i com ens trobem ara. I ara una funcionalitat nova és la del canal, canals de Teams. D'acord? Els canals de Teams és una funcionalitat que Teams ja tenia, però que nosaltres no la teníem encara aplicada. I la podem entendre com si fos un subgrup del nostre grup de Teams. D'acord? Jo, el grup de Teams, ja hem dit de què hi pot accedir tots els participants. És visible a tots els participants de l'aula virtual. Tots els participants que teníem aquí, tots poden accedir i tots poden treballar amb, amb aquest grup. Llavors, l'opció que tenim és crear diferents canals que entenem com a subgrups d'aquest grup general. D'acord? Fixeu-vos que aquí tinc un canal Teams matí, per exemple, i un canal Teams tarda. No? Podríem fer diferents grups. I la part positiva és que si jo faig una restricció d'accés, faig que aquest canal només estigui disponible per als estudiants que siguin el grup A. I, en canvi, que sigui solament els estudiants que siguin grup B. És a dir, la idea és que jo puc crear restriccions i d'aquesta manera puc fer subgrups que no són generals a tothom, sinó que poden ser només disponibles per uns quants estudiants. D'acord? Ara veurem com es creen. Veureu que és molt senzill. Per crear un canal, i segons veiem el procediment aquest de com es crea, anirem entenent també què és exactament això del canal de Teams. Llavors, jo el que faig és, me'n vaig a activar l'edició i me'n vaig a baix de tot, així no ho diem. Aquí el tema 5, jo el que faig és afegir una activitat o un recurs, igual que utilitzem aquesta eina per afegir qualsevol altra activitat o recurs. Fixeu-vos que ara, activitats, tenim aquesta d'aquí, canal de Teams. D'acord? Aquest canal de Teams, jo el clico i li dono afegeix. I aquí, bueno, el formulari aquest que ja coneixem, per qualsevol activitat o recurs, li posarem un nom, ficarem canal, grup C, per exemple. D'acord? Per diferenciar dels altres. Canal grup C, aquest és el nom que jo li poso. Podríem ficar una descripció, no és obligatòria, podríem posar-li. I la part important està aquí, restriccions d'accés. D'acord? Si jo no poso cap restricció d'accés aquí, significa que aquest canal serà visible per a tots els participants. És a dir, tots els participants de l'aula hi podran accedir. Exactament igual que el grup general que hem vist abans. D'acord? Per tant, potser no tindria massa sentit. La idea és que jo el que puc fer és restriccions d'accés i dir que en aquest canal només hi puc accedir aquests estudiants que jo dic. D'acord? Restriccions d'accés, en aquest cas, el que faríem seria una restricció d'accés per grup. D'acord? Aquí ja en tenim, en aquest espai ja tenim els grups i agrupaments i això. Tot això, si no ho heu fet, que sapigueu que la documentació, tota aquesta documentació d'aquí, aquí a novetats de segon quadrimestre, aquí trobareu també enllaços, bé, ho obrirem, i així ho veieu. Aquí explica el que estem parlant avui, enregistraments de les videoconferències, i després la secció de canals del Teams. Hi ha un moment que parla de les restriccions. Aquí, les restriccions d'accés. I aquí, veure més sobre gestió de grups i restricció d'accés en activitats. Si no ho heu fet mai, aquí teniu més informació. D'acord? La paraula wiki amb tota la documentació. Ara, simplement que entengueu que el que fem és definir qui tindrà accés en aquest canal fent aquesta restricció. I jo puc dir que sigui grup C. D'acord? Per tant, només el grup C podrà accedir a aquest canal. Ja està, li dono ja adhesa als canvis i torna a l'aula. I d'aquesta manera ja m'ha creat aquest canal grup C. Va, espera, vaig a trec això. Desactivo l'edició. Va, la creació aquesta tampoc és immediata. D'acord? Passa el mateix. Hi ha d'haver aquesta comunicació amb Microsoft, etc. I tenim, igual que quan fèiem visible l'enregistrament, són aquests 15-30 minuts fins que estigui disponible. D'acord? Que ho tingueu en compte, també. Com que no ho podem utilitzar ara perquè encara no estarà creat, tenim aquests dos com a exemple. D'acord? Dir també que el professor
o tots els docents que hagin aquesta aula virtual poden accedir a qualsevol dels canals. O sigui, la restricció només està pels estudiants. I, de fet, me'n vaig com a estudiant, val? Estic aquí com a estudiant, tanco això, me'n vaig aquí, a veure, me'n vaig aquí, assignatura d'exemple 1, i fixeu-vos que aquest estudiant, com que és del grup A, pot accedir, veu visible aquest canal de Teams Matí, però aquest no el veu visible, i l'últim d'aquí tampoc no hi pot accedir perquè no pertany al grup C. Sí? Aquesta una miqueta les accions que podem fer amb els canals i l'interès de què podem solament definir qui té accés al canal. Fins aquí s'entén la creació? El grupo de Teams ha de estar visible. Si hemos creado distintos canales Teams para los distintos grupos de matrícula en una misma sala de Moodle. Espera, espera, de eso poco a poco eso. El grupo de Teams ha de estar visible si hemos creado distintos canales Teams para los distintos grupos de matrícula en una misma sala de Moodle. Entiendo que el grupo Teams te refieres a este de aquí, ¿no? Sí, este de aquí siempre va a estar visible. Al general, sí, este siempre, siempre va a estar visible. Sí, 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 sí. Val. Jordi. Digue'm. Que no sé si la pregunta va per aquí o no. O sigui, a veure, el grup de Teams ha d'estar visible. O sigui, el grup ha d'estar, l'aula virtual ha d'estar, tot i que tu com a professora, Arantxa, pots activar l'edició i pots ocultar el bloc. El pots ocultar. Vale, el bloc aquest d'aquí. És ocultar-lo, perquè els estudiants no el vegin, però hi ha de ser. Vale? Llavors, això no alteraria la funcionalitat. Tu podries crear canals, vale? Els estudiants no veurien el team de l'aula virtual, el bloc aquest no el veurien, però tot funcionaria. Des d'aquí, no? Amaga el bloc de Microsoft Teams. Correcte. No veuria. Però ara és tancar-li l'ull només. Però, Andreu, quan accedeixin a dintre del Teams sí que el veuran sempre. Quan estiguin aquí... Clar, exacte, o sigui, no hi haurà l'enllaç d'aquí, vale? Però, clar, l'opció de general li apareixerà, la part de Teams no es veu alterada. Sí, no? Sí, sí, sempre estarà creat. Sobretot des de l'aula virtual de Moodle, això. Exacte, el pots ocultar perquè no surti aquí, no puguin accedir directament des d'aquí. Però un cop accedeixen a Teams sí que el veuran. Correcte. Bueno, perdona la... No, no, per favor. Gràcies a tu. Vale, doncs... Val, llavors, accedirem ara a un canal d'aquests de Teams, vale? Per entendre això, millor què és això del canal. Quan accedim al canal, fixeu-vos que ens porta en aquesta pàgina prèvia, en el que aquí, ara perquè no hi ha enregistraments, però si no, tindríem la llista d'enregistraments aquí i l'accés al canal. D'acord? Una cosa important és que per un cantó tenim el nom del canal que nosaltres li hem donat, que és aquest canal Teams Matí, i després a continuació tenim aquest canal 10, perquè aquest és el nom que li dona el mateix Teams. D'acord? El Teams li dona aquest canal. Nosaltres podem modificar-lo i adaptar-lo dintre del campus virtual, però dintre de Teams serà aquest canal 10. D'acord? Per això ho teniu aquí llistat, perquè ho tingueu present. Quan jo hi accedeixo, de fet, cancel·lo, recordeu que em pregunta si és per accedir per aplicació, li dic que vull aplicació web, tanco coses, perquè si no us liarem. Va, i fixeu-vos que ara jo estic a canal 10 i l'entorn és exactament igual, és a dir, tinc aquest espai d'aquí que és compartit, però en aquest cas no és compartit amb tothom, només és compartit amb el grup A perquè així ho he ficat jo a les restriccions d'accés. D'acord? Per tant, canal 10, tinc aquí tot el llistat del que ha anat passant, però solament privat en aquests estudiants. Fixeu-vos que funciona igual, jo puc, com a professor, estic com a professor, jo puc iniciar la videoconferència, d'acord? I aquesta videoconferència únicament estarà visible, només hi poden accedir els estudiants que pertanyen a aquest grup i que puguin accedir a aquest canal. Sí? Va, tanco. Ara no ens cal. Descarta. Vale, estic aquí. I fixeu-vos que jo, com a professor, com dèiem abans, encara que hi hagi restriccions d'accés, jo em puc bellugar pels diferents canals. En aquest cas en tenim dos, el tercer encara no està creat, hem dit que trigava aquests 15-30 minuts, doncs canal 10, canal 182, jo hi puc anar accedint, i el general, que aquest és el grup de l'aula que comentàvem, d'acord? El general és que estan tots, i aquests, fixeu-vos que ja fica aquest candau i indica que són privats, que té aquesta restricció. D'acord? Vaig a fer el mateix, però com a estudiant. Vaig al breu, fixeu-vos que aquest estudiant únicament té accés al canal Teams Matí, els altres no pot,
aquí surten els enregistraments, com que no n'hi ha cap, no es mostra, vaig al canal del Teams, cancel·lo, utilitzo, tanco aquesta pestanya. I el que farà serà anar en aquest espai, en aquest cas, però, fica en aquest canal 10. Fixeu-vos que aquest estudiant, com que l'altre, aquell el 182, em sembla que era, com que no té accés, ja no el veu, ni surt aquí a la llista. Però sí que li surt el general, d'acord? Que comentàvem abans, el general sí que li sortirà aquí. I es podrà desplaçar entre el general pel canal 10, i si tingués altres canals que pogués accedir, doncs anirien, sortirien aquí llistats. Sí? Vale, aprofito. Pel que fa a la llista aquesta de canals, comentar-vos també que el número màxim de canals que es poden posar en una aula, d'acord? O sigui, entenem aquí dintre de l'assignatura, dintre d'aquest grup de Teams, únicament es poden crear un màxim de 30 canals. D'acord? Fins a 30 canals. Simplement que ho tingueu en compte. Creiem que són suficients, però potser per alguna situació necessitaríeu fer més. Bé, qualsevol cosa, si no, ens escriviu. Això, suport com campus virtual i mirem cada cas en particular. Però si no, que sapigueu que podeu fer fins a 30 canals diferents. Sí? I aquí ja veieu que funciona exactament igual. Bé, aquí estic com a estudiant. I igual que vèiem abans, com a estudiant no poden crear una videoconferència des d'aquí. D'acord? Entenem com si fos un subgrup de l'altre grup. Per tant, totes aquestes configuracions es mantenen aquí. De què aquesta persona, aquest estudiant, no pot iniciar la videoconferència. I us recordo també que no pot gravar, ni aquí ni a cap lloc. D'acord? En canvi, un professor, ja hem vist abans que sí que pot. Jo puc generar una videoconferència aquí i tots els estudiants podran accedir-hi. També dintre la videoconferència puc enregistrar-la i aquí, però sí que hem de fer un apunt també perquè, mira, de fet, si voleu ho podem veure. Inicio la reunió ara, tanco això d'aquí, inicio la reunió ara, tanco el micro. Vale, estic com a professor, ara mateix estic jo sol, però com a prova ja em serveix. Jo quan vaig aquí a més accions... Ah, mira, inicio l'enregistrament. Això en teoria, Andreu, no hauria d'estar, no? Ah, no, estic al general. Perdoneu. Va sortir malament la prova. Estic al canal general. Estic al canal general, perdoneu. Me'n vaig al canal 10, que aquest ja sí que és privat. Fixeu-vos que també tinc l'opció de reunir-me. Torno un altre cop cap aquí, inicio la reunió ara. Vale, i el que us volia mostrar era que jo ara des d'aquí no em surt l'opció d'enregistrar, però no em surt perquè estic utilitzant el navegador web. Quan utilitzo l'aplicació d'escriptori sí que tinc l'opció. És una cosa que hem vist aquests dies, simplement que ho tingueu en compte. Per això la recomanació que sempre utilitzeu l'aplicació d'escriptori. En aquest cas, si utilitzo, entenem que això deu ser algun problema, una cosa a resoldre per Microsoft i que en algun moment es solucionarà. Però que ara per ara, si arribeu aquí i no teniu aquesta opció, és perquè esteu utilitzant navegador web. Si ho feu per aplicació web, sí que podeu enregistrar de la mateixa manera que ho feu en el general. D'acord? Tanco aquí. I després, un cop jo hagués enregistrat, ara no ho puc fer perquè estic amb el navegador, però després, el que seria també de forma automàtica, al cap d'aquests 60-90 minuts, m'apareixeria aquí la llista d'enregistrament. D'acord? Què tal? Bé? Molta informació, a vegades una miqueta així com a complexa, però bueno, creiem que és una bona funcionalitat que millora també l'ús, sobretot per aquestes restriccions que podem fer. A veure si hi ha preguntes per aquí. Si hem creat diferents sales de Teams abans que hi hagués aquesta opció i també vaig fer restriccions, ara ho haig de modificar. A veure, si hem creat diferents sales de Teams, sí, entenc canals, abans que hi hagués aquesta opció, i també vaig fer restriccions, ara ho he... Ah, no, val. Clar, com que no hi havia canals, havies utilitzat diferents sales. Havies creat, suposo que des del calendari, no? Havies creat diferents sales. El que vulguis. Pots seguir utilitzant aquestes del calendari o pots passar-te aquí a allò dels canals. Les dues coses funcionaran. La part bona dels canals és que tota la gestió d'enregistraments és automàtica. Igual que hem vist ara que per grup també, la part bona és que si tu utilitzes els canals i enregistres a cada un d'aquests canals, automàticament enregistraments se't quedaran aquí llistats sense que tu hagis de fer res. Simplement després donar-li a que quedi disponible pels estudiants, a l'ullet, aquell que hem vist abans. Però vaja, és l'únic. Les dues coses funcionaran. Solament tindre present aquestes diferències. Sí.
Perdona'm un comentari. Sí. Dolors, el tema és que les reunions, els enregistraments dels equips, de les aules virtuals, vale, van amb aquesta pantalla que el Jordi ens està mostrant. Clar, els enregistraments que facis des d'una reunió que hagis generat des del teu calendari es guardaran en una carpeta del teu OneDrive personal. Vale? Llavors, si tu aquests vídeos, si hi ha enregistraments, suposant que enregistris, si aquests vídeos els vols deixar disponibles als estudiants, clar, hauràs d'anar allà a la carpeta, en cada un dels vídeos els hauràs de compartir per URL, per exemple, i llavors copiar la URL i enganxar-la dintre de l'aula virtual. O sigui, no és automàtic. O baixar-te el fitxer i pujar-lo a Moodle, no? Vull dir, tot són opcions, però et caldrà fer aquestes accions cada vegada que vulguis compartir un enregistrament. Llavors, per això nosaltres preferim aconsellar fer servir les videoconferències, ja sigui pel bloc, a través del bloc del Teams, no, a la general, o a través dels canals que anem generant, si volem restringir l'accés a un grup concret, etc, de dins de l'aula, perquè aquesta gestió dels enregistraments és més automatitzada, no? Ara veurem com es publiquen i, no, els estats que tenen i, però és tot més automàtic, diguéssim. Perfecte. Sí. El Marc sí que diu que té un dubte, però sobre transmissió de les classes. No sé si teniu més dubtes referents a les canals o dels enregistraments o això. Veig que no, que de moment tot està clar. Val, doncs, Marc, si vols, quin dubte tens sobre la retransmissió de classes des de les aules? Sí, mira, només que he mirat la fitxa, el PDF, amb les instruccions, amb el resum d'instruccions. Sí. I d'una sala, d'una classe amb sostre, amb càmera de sostre. Sí. Sí. I diu que s'ha de posar, quan ens connectem a l'aula, ho hem de fer via web, no via aplicació. Ha de ser així? A veure, és que això quan es va fer, perquè això ja sí que depèn, aquests ordinadors ja no són els ordinadors personals de cada un, no? que en aquest cas sí que ho recomanem sempre que instal·leu l'aplicació d'escriptori. En aquest cas, aquests ordinadors, com que són els que van amb domini, perquè són els de la URB, i els agents multimèdia són els que fan tota aquesta gestió d'aquests ordinadors, en aquell moment, quan es van crear, això va ser al setembre, quan es van crear aquestes guies, sí que ho vam pactar amb ells que es fes des de web. T'hauria de consultar si realment ja s'ha fet l'instal·lació de Teams a totes les aules. Sí. Soc el Javi. Hola, sí, Javi. Els agents multimèdia han instal·lat el Teams ja en totes les aules. S'ha desplegat el Teams, s'està desplegat a totes les aules. Podeu fer servir també les aules en Teams amb comoditat. Podeu anar al Moodle. Si no te saps quina sala és en concret la que has de fer servir de Teams, quin equip, pots obrir el Moodle, clicar en l'enllaç, obrir l'aplicació i treballar des de l'aplicació. Perfecte. Perfecte. I es recomana algun navegador en concret? Sí, per utilitzar el Teams ha de ser aquests navegadors o a l'Edge, que és a la Microsoft, és quan va deixar de donar suport a Internet Explorer, es va passar aquí a l'Edge, ha de ser o Edge o el Brave o el Chrome, d'acord? Aquests són els que són els recomanats. El que no funciona és el Firefox. El Firefox ara per ara encara no, i el Safari tampoc. D'acord? Sí, perfecte, ja. Moltes gràcies. A vosaltres. Perfecte, doncs si no hi ha més dubtes, això, recordeu que ara teniu les enquestes que tenim aquí a l'aula aquesta de Webinar Stack per certificar la vostra assistència i res més, que aquests dies aneu provant cosetes, qualsevol dubte que tingueu, ja sabeu que podeu escriure a suport.campusvirtual@gorbe.cat i estarem encantats d'ajudar-vos. D'acord? Perdona, Jordi, un últim dubte, però m'ha sortit de casualitat ara. No tinc la possibilitat d'escriure al chat, per exemple, ara mateix. Vale.
a l'aula aquesta de webinar, a la videoconferència de webinaris, no entens? O sigui, clar, estic aquí i, per exemple, si volia fer-te una consulta per xat, no puc, no perquè podia. No tinc... O sigui, puc veure la llista de participants a la dreta, la puc ocultar, vale. Tinc el botó aquest per aixecar la mà, etc. Però vale, no, no sé. Sí, això és una incidència que ha sigut una miqueta recurrent des del principi que vam utilitzar el Teams. La solució és la mateixa de sempre, és sortir i tornar a entrar. Si surts del webinari i tornes, o sigui, surts de la videoconferència i tornes a accedir, normalment ja es soluciona. Vale. Mm. Vale, vale. No, no, més que res perquè, mira, m'ha sortit ara de casualitat, sí. I no m'havia passat altres vegades. I dic, no sé si és que no tinc un permís o no sé què, vale, si és no. Sortir i no, sempre... entrar, listo. Cap sí, en aquesta sala sempre hauries de tenir disponible. Sempre, si vols, prova-ho. Surt i torna a accedir i a veure si ja t'apareix. Vale, vale. No, no. Perfecte, perfecte. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Jo tinc una altra pregunta que l'havia posat al xat. Hi ha una possibilitat que es vegi el nom que poses al canal, en aquest cas, quan accedeixes al Teams? Perquè jo he creat moltes grups de treball per les pràctiques i els dic, si em necessiteu, crideu-me. I em diuen, ei, entra al grup. I cada un sap el nom del seu grup. I em diu, ei, entra al grup C. I en tinc un munt. I jo veig grup 203, 204, 205 i dic, hosti, ara quin és, no? No et sé. Et refereixes a això, no? Sí, et refereixo aquí, no veig el canal grup C, saps? I quan en tens poc no passa res, però quan en tens molt... Jo no sé com gestionar-ho i més un problema. Teniu alguna solució de com, o alguna cosa que... algun truc? No, l'únic truc és això que el tens aquí. Aquí quan es llista sí que tens la correspondència del nom que et dona el tio. No, clar, he d'estar contínuament anant a generar... Exacte, però clar, en una classe que tinc diferents grups, on sé, ni tinc grups... Yeah. No hi ha solució. Ja, no sé, Andreu, si tens algun punt sobre això. No hi ha aquesta integració. O sigui, per no equivocar-nos a quin canal accedim, el millor és això, és accedir des de l'aula virtual. Val? O sigui, el fet de poder... O sigui, els noms... Microsoft ens limita moltíssim. O sigui, hi ha d'haver un estàndard, ens limita el nombre de caràcters, no hi pot haver espais en blanc, no hi pot haver accents, no hi pot haver moltes coses que, clar, si això s'obrís, el que provocaríem són errors. O sigui, els canals no funcionarien, no s'obririen. Llavors, ens obliga a que el nom, l'esquema del nom sigui fix. I al final, doncs, acaba sent això, eh? Canal, la barra baixa aquesta i un numeret. Un numeret que... És que jo faig la classe des del Teams, saps? I tinc com si haguéssim 10 grups. Yeah. I què, vas entrar en els 10 grups simultàniament? Clar, que quan tenen problemes em diuen, ei, entro al grup E. I jo me'n vaig al grup E, però jo estic aquí. Clar, disculpa. I per anar al grup E... Però bé, el numeret el podran dir, no? Els estudiants, mira, entra al canal, no? Sí. Si estan a dins de... O sigui, si ells estan a dins del Teams, el número aquest també el veuen. Vols dir canviar el nom del grup i dir-li som el grup 10? Vale, això, vale. No, o sigui, el que em refereixo és que l'estudiant quan està dins del Teams, si ell està dins del canal 10, ell també ho veu que està al canal 10. Vale, doncs donaré aquesta consigna. Perquè pues mirar el nom de canal, perquè ara entenc que la dubte te la plantejan en el general, eh? Ven a ajudar-nos aquí, sí, no? Sí, exacte. Pots tirar d'això o directament que t'escriguin en el canal. ¿Sabes? Porque a ti te aparecerá en negrita si hay una si te demandan welcome por el canal. Vale. Bueno, yo creo que lo que ha dicho el Andreu, que te digui en el estem al canal 10, ven aquí, es... Sí, perquè és un problema. Vale, és una negrita. Però bé, perdona, bona idea la proposta que fa el Javi, també. O sigui, tu en el moment que tens això obert, si hi ha qualsevol intervenció en el chat, d'ajuda o de qualsevol missatge, tu això ho vas veient. O sigui, tu vas veient tots els chats. Llavors, si en un xat concret del canal 10 et demanen ajuda, doncs només cal que canvis la pestanya i entris dintre de la videoconferència. L'únic que igual també te tornes una mica a l'ocuela si ells són los que, si ells entre ells també parlen en el canal sense demanar ajuda. Això, ahir va ser una... Llavors, el millor és mantenir el que te demanen en general, però que t'anomenen el número de canal. El canal 10, el canal X. I així sempre serà més fàcil. Sí, per això. Gràcies. Oye, perdonad, ¿puedo hacer una pregunta? Claro.
Bueno, es que no tiene todo que ver con esto que habéis tratado hoy, pero aprovechando que Aurelio ha hablado de este tema de los chats, yo tengo dos asignaturas que hago conferencias comunes e invito a los alumnos de una asignatura a la otra. Y me pasa siempre que los alumnos invitados no pueden acceder al chat. ¿Esto se puede arreglar o es así sistemáticamente que los que vienen como invitados vale, no pueden escribir en el chat? Vale. Hay dos cosas. Si la videoconferencia es creada desde aquí, desde este grupo, sí, sí. Desde el mismo grupo del aula virtual, ¿verdad? Entiendo que se está. Vale, si aquí accede a los de la otra asignatura. Vale, entiendo que tú lo que les das es la URL para poder acceder a la videoconferencia para que puedan entrar. Sí. Y ellos entonces no entran de forma validada con usuario URB, sino que acceden como invitados, ¿verdad? Bueno, verdaderamente no sé cómo acceden. Yo les digo que porque además luego paso lista, entonces les digo que intenten acceder habiéndose acreditado, que pongan bien el nombre, pero luego verdaderamente no sé cómo acceden. Porque... Pues es eso. Si acceden con usuario de la URB, sí que tendrán el chat. Vale. Si acceden como invitados a este tipo de videoconferencia dentro de un grupo de aula, no podrán ver el chat. ¿Y qué andan para...? Es el acceso a esto de aquí. Y esto de aquí es privado únicamente por la gente, por los participantes de esta asignatura. Por lo tanto, si entiende Teams que esa persona no está dentro de los participantes porque es un invitado, no le muestra este chat, por lo tanto, tampoco lo puede ver dentro de la videoconferencia. O sea, que para que me entienda yo, les tengo que insistir en que entren acreditados, pues, pero verdaderamente sí. No sé cómo. Lo que pasa es que, claro, si tiene que ser... Claro, entiendo que son dos aulas distintas. Sí. Son dos aulas distintas, claro. No, es que no podrán acceder entonces. Ya, vale. Eso a mí, que no pueden o si tiene algún arreglo. Sí, es que eso ya os lo planteé. Son las dos asignaturas de prácticas, que hacemos una serie de conferencias comunes. Y sí, ya me dijisteis que no había manera de juntarlos, que tenía que invitarles a unos a entrar a la otra. Pero claro, me pasa esto. Lo arreglamos con que hablen y ya está, pero quería saber si tiene solución, vamos, en todo caso. Bueno, si quieres nos escribes a support.campus virtual y miramos a ver de las opciones que tenemos cuál es la que mejor te puede funcionar. Vale, gracias. A ti. Us puc fer una pregunta? Sí. Hi ha algun vídeo sobre com crear? Perquè ara començaré... És que jo tinc també molts grups... I, bueno, us havia comentat això, clar, jo ho vaig crear ara per començar el d'això, amb el que és amb el correu i, bueno, mitjançant el calendari vaig crear les sales. Però, bueno, això no tinc cap problema. Una cosa volia comentar. Hi ha alguna manera de mirar, perquè tinc de començar aquesta setmana que ve, si teniu algun vídeo i no tindré d'estar molt remenant, sobre com crear allò els subgrups a dintre de les aules, quan estem a dintre? Els canals, aquests que hem vist avui. Els canals. No, els canals realment no. Quan estem a dintre de l'aula, dividir, no? Allò com fem amb varis, no sé com dir-t'hi, no les aules, no els canals. Els canals ja ho he entès. Quan tu estàs dintre del Teams i estem fent una sessió i ens diuen ara un grup, aneu cap aquí i l'altre cap allà. És que no sé com en diem d'allò, és que l'icona ara no la veig a dalt. Breakout rooms. Això. Vale, sí, sí. Un vídeo gravat d'això o alguna... Sí, tenim documentació, sí. Això vale. Escriu-nos a support.campus virtual i te'l fem arribar. Tot això, tota aquesta informació teniu aquí, Ho he provat sense alumnes, ho he provat a casa. Sí. Però clar, tinc por que la setmana que ve, clar, tinc 100 alumnes i llavors els vull dividir en diversos i volia saber exactament com fer-ho, no? Vull dir que... T'ensenyo molt ràpid perquè ho vegis. Aquí, dintre del campus virtual, a la secció aquesta d'ajuda, manuals d'ús... Obteniu, vale. Sí, vale, aquí manuals d'ajuda sobre Microsoft Teams al campus virtual, cliques aquí i aquí tens la informació. I fixa't que aquest 3.5, com puc crear Breakout Rooms. Vale. Això és el que t'interessa. Vale, vale. I aquí, de fet, el que et farà és portar a un altre enllaç i aquí tens tota la documentació de Breakout Rooms. Tot. Vale. Doncs ja me la miro per la setmana vinent i a veure què tal. Molt bé, gràcies. Perfecte, a vosaltres. Val, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més per aquí pel xat. Ah, bé, ja ha ficat el Javi aquí tota la informació. Perfecte, aquí té l'enllaç. La diferència entre Breakout Rooms i canals. Bé, la diferència és que Breakout Rooms és solament dintre de la videoconferència
I durant tot el temps que s'ha utilitzat aquesta videoconferència, tu pots fer grups amb els participants. Però un cop tanques aquesta videoconferència, aquests grups desapareixen. D'acord? O sigui, són per fer algun tipus de dinàmica en grup, en el que separes per grups, després, quan tu els hi dius, tornen un altre cop al grup general tots, però un cop tanques, aquests grups desapareixen. O sigui, són solament durant el temps que tu utilitzes la videoconferència. Funciona com a dinàmica, diguem, però a l'hora de voler estructurar l'aula virtual, t'has d'anar cap als canals perquè et quedin de forma permanent. Exacte, que no es quedarà. Una coseta. Sí. Allò que deia la companya l'Anna, nosaltres vam fer servir fins a 26 grups paral·lels en habilitats comunicatives, en grups de 4 estudiants, i el que feia era que ells em trucaven des dels grups, si tenien cap problema i volien que vingués a parlar o preguntar alguna cosa, em trucaven per Teams. Vale. Sí, una altra opció. Sí, sí, perfecte. I així ja vens directament al grup, no has d'anar a mirar exacte. Quin grup t'està trucant, quin grup és aquest, buscar l'enllaç, ja et truquen, acceptes la invitació del grup i entres a la sala. Sí, ells des d'allí, dels participants, et poden avisar també. Sí. Sí, és una bona opció també. Perfecte, gràcies. Gràcies per compartir. Res, gràcies a vosaltres. Ha estat genial. Gràcies. Perfecte, doncs si us sembla, si no hi ha més dubtes, ja sí que tancaríem. Em diuen que no podeu accedir. Ara mirem dels enllaços del campus virtual, d'acord? De les enquestes. Res més. Això, agrair-vos la vostra assistència i que qualsevol cosa, a support.campusvirtual@borrega.cat i us ajudarem en tot allò que puguem. D'acord? Moltes gràcies a totes i a tots.